Aquest diumenge donem la benvinguda a l'horari d'estiu. Recordo que la matinada de dissabte 24 de març a diumenge 25 hem d'avançar una hora als nostres rellotges. Per tant, a les 2 seran les 3 i sí, dormirem una hora menys. Aquest canvi d'hora és part d'una directiva comunitària que afecta a tots els estats membres de la Unió i que pretén aprofitar millor les hores de llum solar i consumir menys electricitat. Segons s'estima l'Institut per a la Diversificació i Estalvi d'Energia, a les llars l'estalvi en il·luminació serà d'uns 300 milions d'euros, 6 euros per casa i 210 corresponents a edificis i indústria. Aquesta mesura també té els seus detractors, que critiquen els efectes que aquest canvi d'hora té per a l'organisme. Els europeus ajustem els rellotges dues vegades a l'any, normalment l'últim diumenge de març i l'últim d'octubre.